L'Auditori Felip Pedrell de Tortosa es va obrir el cap de setmana a un dels grans clàssics del gènere musical, Els Miserables. Els encarregats de dur a terme la representació van ser els alumnes de l'Escola de Veu i Cant Cecília Aymí. En total, més d'una cinquantena de persones, entre actors i els músics de l'orquestra, que van interpretar en directe les cançons de l'obra i de la qual van dur a terme dues funcions. La representació va servir per posar a examen el progrés assolit a les classes, però també va incorporar un to solidari, ja que els beneficis obtinguts amb les entrades es destinaran a la tasca que Càritas desenvolupa a la ciutat. Segons expliquen, la dificultat de l'obra, tant vocal com musical, no va ser un fre, sinó més aviat al contrari. Aquesta complexitat feia que fos un repte per als alumnes de l'escola, i un cop vaig tindre la partitura al davant i vaig veure que era possible vocalment, li vaig traslladar aquesta cosa, decisió, a la directora d'escena, Mireia Andreu, i Mireia Andreu va dir, endavant. Bueno, estem vivint moments socials, potser molt, molt similars a lo que quan Víctor Hugo va escriure Els Miserables, no?, amb un altre nivell, però sí que són molt similars. També hi ha molta riquesa, hi ha pobresa, hi ha gent que es vol involucrar amb el tema social, i bueno, pues crec que és un moment de revolta també, i que es crida una mica també en això.